Estic segur que tot sol pot sobreviure a la mar de mi. Tu què fas els caps de setmana? Segur que te'ls passes tota sola. No és el moment oportú per parlar-ne. Et vull conèixer més bé, dona. Al capdavall, som companys. Ah! La confiança porta problemes. Potser sí, però són problemes molt agradables. Què és això? No ho sé! Takun! Para d'una vegada, sisplau, no et pots menjar tot el que trobes! Takun? És el nucli central! L'ha desenvolupat aquesta noia? Tu qui ets? La dona bebès? Què hi fa aquí? Què passa? Això forma part del nucli central! Quan els hàmsters arriben a la pubertat... Com està menjant el cotxe nou! Compte, aparta't! Vinga, que ja és hora d'estar despert! Surt del mig! El moment de clímax de la sèrie! Es mou la fàbrica! No. Encara no. Em penso que encara els hi falta alguna cosa. Agafa't fort! Mira! On tens les celles? Per què no les portes susanes? Ja et vaig dir que no et fiessis d'aquesta dona. Només pensa en ella mateixa. Tant li fa que els altres ho passem malament. Però tu no ets com ella. Tu tens molt bon cor i vols salvar la teva família, els amics, els companys. És clar que sí, fas molt ben fet. És el més normal i ets prou gran per entendre-ho. Vine amb mi. No siguis un titell en mans d'aquesta donota. Què fas? Que no veus com et tracta? No siguis infantil, que ets burro! Vine amb mi! Takun, m'has d'ajudar a trobar el que més desitjo en aquest món. Adéu! Poc profit! No! Ah, quin horror! No, pobre ximple. Això és precisament el que volia la mèdica, el mecànica. És ben clar que aquesta gent vol penar de corcolls de l'univers. No els importa res. També van capturar el rei dels pirates. Ja no hi ha res a fer. És el final! Em sembla que ja et vaig dir que no m'importava. A mi només m'interessa rescatar l'àtom. Tant me fa el que li passi a aquest planeta, oi que m'entens? Sembla mentida. Mira que deixar-se entabanar per aquesta bruixa. No sé per què no m'ha volgut creure. No cago en tot. Ah! Què passa? On ets? Contesta! Me n'he sortit! Oh. No pot ser. El nano s'ha convertit en un pirata. S'ha apoderat de la força del rei dels pirates. No, Takun! Val més que no ho facis.
Aquesta força és meva! Mireu, Déu meu, què és això? No te'n fiquis pel mig! Profita aquesta oportunitat. És l'única possibilitat que tenim de salvar el món. No et pensis que tindré pietat de tu! Estàs llest! Haig d'aconseguir el meu objectiu! La guitarra! Aquesta dona és igual que els de la Medical Mecànica. Només pensa en ella, ningú més. Escarmenta la nano! Costim. Què? Àtoms! Dave! Què és això? Què passa? El nucli. Increïble. Per culpa teva li he tornat a perdre la pista. També és mala sort. Vols venir? Molt bé, com vulguis. Ja m'ho pensava. Encara ets una criatura. I aleshores la Mamimi em va dir adeu, Takun, i se'n va anar de l'escola. Què és això que veus? Inamori. Això prens a primera hora? A la teva salut. Ja ho saps que l'uniforme et queda fatal? No m'empipis, Què? Ex! No m'agrada gens la taronjada amb gas. Que delicat que és. Què, jo? Torna'm els diners. Hosti, no hi passa mai res. M'enamori. Que me'n dones una mica? Travesso el pont, com sempre. Ei, que jo també en vull. Les estacions canvien. Tot és igual que sempre. No sé què se'n deu haver fet a la Mamimi. No puc, estic escrivint un Se'n article. va anar de la ciutat per estudiar fotografia.